Perquè de la mateixa manera que les persones que no tenen autisme, doncs no se'ls acudeix quan algú està parlant mirar-li l'espatlla o mirar-li el colze, no? Perquè el colze no parla, els ulls no ens diuen res, perquè em costa entendre les intencions dels altres. Els ulls, perquè ens els mirem nosaltres, perquè compartim atenció. O sigui, quan estàs parlant amb algú i el mires als ulls, t'estàs comunicant més bé. No li mires la boca, ja ho sé que la boca és el que parla. Per tant, el contacte visual és acostumar a ser menor, perquè és una manera de que no hi ha, bueno, és que és l'evidència de que no hi ha interacció, no hi ha, no connectes, no? No busques les intencions dels altres, no li mires als ulls per veure quines intencions té, com és, què t'està dient, t'està dient la veritat o t'està dient la mentida, et vol enredar, fa ulls d'ironia, estan rient de mi, m'està fent una broma, tot això, tot aquest joc, no... De vegades hi ha el contacte ocular perquè aprenc, m'han dit, he de mirar els ulls, per tant, fes el favor de mirar els ulls quan parles, però llavors miro tant que incomodo el de davant, perquè el que no es fa és modular. O sigui, no aprenc a modular. La mirada és una manera de contacte. O sigui, quan tu vas pel carrer, quan vas, et dirigeixes a algú o vols cridar l'atenció d'algú, què fas? El mires, no? I per tant t'estàs comunicant, no cal, no només ens comuniquem en paraules. El llenguatge, si és que n'hi ha, si hi ha una discapacitat intel·lectual severa, doncs no hi ha llenguatge, però si no hi ha discapacitat sí que n'hi ha, és literal. Literal vol dir que les coses són tal com es diuen, tal com es diuen en el sentit de que no em costa entendre tot allò que donem per sobreentès. Les bromes, les ironies, els acudits, les metàfores, els sobreentesos, els entrelínies, tot això no ho pillo, no ho capto. No... Per tant, tinc un llenguatge literal. No tenen la picardia, aquesta... Va, doncs mira, ara et diré una cosa per enredar-te i per... I no els agrada, no acostuma a agradar-los massa el contacte físic. O sigui, allò que els toquin, que els abracin, que... I fixeu-vos en una de les característiques dels nens petits, que encara van en braços de la mare, és que una de les coses que fan els nens petits és acoplar-se al cos. És allò, agafes un nen petit, clàssicament, no? La majoria de nens, i se't posen així, de manera que sembla que agafin la forma del teu cos. Els nens que tenen un trastorn, que la interacció ja no és, no la troben tant, tant de res, més rígids. No sembla que no s'acabin d'acoplar com ho fan la majoria dels nens. De vegades poden tenir o poden comportar doncs conductes inhabituals, allò que en diem estranyes, no? Fa una cosa estranya. Fa una cosa estranya, repetitiva, com per exemple, una cosa que en diem estereotípies. Les estereotípies, no? Els balancejos, la flexió i endavant i enrere, és una manera d'estimular-me. Caminar de puntetes, una cosa incòmoda, incomodíssima. Sí, si nosaltres volem caminar de puntetes és perquè estem en una classe de gimnàstica i ens diuen ara caminar de puntetes, si no, no ho farem mai. No? Fixeu-vos que el caminar de puntetes és una manera d'estimular-se, perquè notes tota la musculatura de la cama. O sigui, et poses en tensió i per tant t'autoestimules. Totes les estereotípies, no? Els aletejos, els tics, són maneres d'autoestimular-se. Hi ha també associat, hem dit, això és un trastorn que és un conjunt de símptomes, de signes, i per tant són moltes coses associades. Hi ha variacions de la sensibilitat. Per exemple, hi ha una tolerància al dolor molt alta. O sigui, la tolerància al dolor és altíssima. Tolerància al dolor vol dir, em faig un esguinç del turmell, jo no caminaré, perquè em farà tan mal el turmell que no caminaré. Però si tinc una alteració de la sensibilitat, en aquest sentit, si tinc una molt poca percepció del dolor, és que penses, ui, se li ha inflat el turmell i segueix caminant, saps? Segueix caminant. És una
O sigui, la percepció del dolor és molt més baixa. Cosa que en els metges ens dificulta molt detectar de vegades problemes. Quan hi ha una discapacitat que no es parla i que no expressa massa percepció de dolor, clar, hi ha coses que, que és més fàcil que siguin, bueno, són més difícils de veure, no? En canvi, hi pot haver, i acostuma a haver, una hipersensibilitat, una alteració, una variació, una sensibilitat molt alta amb el que és els altres sentits. O sigui, la capacitat que tenen de veure les coses, de discriminar, és allò, quan es perd una cosa, perdem una cosa per terra i no la trobem, qui la trobarà més fàcilment? O sigui, tenen una capacitat visual molt alta, tenen molta memòria visual. L'altre dia una mare m'explicava, al meu fill li van fer una classe, li van donar un regalet, un paper escrit. Va fer. És de tal. L'olfacte, l'olfacte. El gust, canvies la marca de la llet, o canvies la marca de la melmelada, o del no sé què, això no és el mateix. O sigui, la percepció del gust, del tacte, l'oïda. L'oïda, una de les característiques dels nens, que llavors aprenen a no fer-ho, és quan hi ha soroll, tapar-se les orelles. Per què es tapen les orelles? Perquè el soroll que hi ha, que a la majoria de les persones els hi pot semblar un soroll no especialment estrident, és massa molest i, per tant, és com si a tots hi ha sorolls que ens molesten molt. Hi ha sorolls que ens ai. Doncs la sensació de... En canvi, poden fer molt soroll, cridar molt i no els hi molesta. O sigui, hi ha una sensibilitat modulada de manera, a vegades, poc comprensible als sorolls. Però sí que és cert que els sentits, la percepció, d'olfacte, de tacte, de la vista, de l'oïda, estan més accentuats. Una de les característiques és interessos restringits, repetitius, sempre el mateix. Què m'interessa? Doncs hi ha persones que els interessen coses inhabituals, però en saben molt d'allò. En saben moltíssim les persones que no tenen discapacitat intel·lectual. En saben moltíssim, per exemple, se saben molt bé com són els motors dels autobusos de Barcelona. Cosa que, si no ets mecànic d'autobusos, la majoria de persones no hi tenen especial interès. O se saben les carreteres, els quilòmetres on te comencen, on t'acaben, i en canvi no les fan servir, aquelles carreteres. O sigui, és una intel·ligència no pràctica. Tenen interessos dels cables, dels endolls, dels dinosaures. Els dinosaures és un tema clàssic. Dels astres. I, per tant, què passa aquí? Que com que això sí que ho volen compartir, volen jugar a això, doncs amb els nens, que jugar a dinosaures hi pot jugar una estoneta, però al pati els nens no volen jugar a dinosaures, o no volen jugar als astres. A dir un nen que deia, és que els nens volen jugar amb mi perquè jo vull jugar a astres i el que volia, pretenia és que ell posar-se al mig perquè era el sol i deia, tu ets mar, tu ets la terra, dona voltes, clar, això és un joc que per ell era fascinant, no? Però per la majoria de nens això no dona joc, vaja. Per tant, són interessos molt repetitius i busquen, i quan no ho tenen ho imaginen. Ho imaginen, per tant, tenen una memòria visual molt, molt alta. Molta memòria visual i, per tant, poden reproduir fàcilment allò que els agrada, ja que no ho tinc, acostumen a agradar molt les coses que es mouen, les coses brillants, les pampallugues, els llums. I, per altra banda, ara estem dient característiques i de la mateixa manera que diem característiques hem de dir que no hi ha cap persona, amb TEA o sense TEA, no? Cap persona que sigui igual. En realitat, tots som iguals, però és com físicament. Fixeu-vos, físicament, tots som iguals. Allà podríem dir, tots els homes som iguals, totes les dones són iguals, i per tant, quan diem, qui és aquella, la Teresa? No? Sí, home, sí que la coneixes, és aquella senyora que és alta, baixa, rossa, molt prima, o més plena,
que parla molt, que parla poc, diem característiques que és diferencials, o sigui, és més alta, menys alta, més rossa, més morena. No diem mai, sí, home, aquella que té cap, no? O aquella, clar, cap en té tothom, aquella que té nas, no? Aquella que, clar, això no ho diem mai, perquè fixeu-vos que tots som iguals, no? Però que ens diferenciem amb una qüestió purament dimensional. Doncs tots som iguals i, per tant, hi ha persones molt empàtiques, que interaccionen molt, altres menys, i en aquest sentit doncs, estem parlant d'unes característiques que dintre de les persones amb autisme també hi ha moltes variacions.